Ma abuelo fue un yaura ahora, mi abuelo fue un yaura. No faltaré más les bledes. Y hará que ya soy padre y que voy a ser yaura. Y asfalda mundéis este rey. Pasa el tiempo de la cadena. Ahora asfalto donde había tierra. Operaris, actores secundarios de esta Va de vie. Un programa sobre todo que envolta el binatural. De la mano de Jérôme Chénon. A todos estos en faena. Y yo tenía el mucam. Ya no treballa la tierra. Ens ven en prosperidad. Promete ser a Bon dia, bona vespra, companys i companyes de Radio Pego. Voldria començar aquesta crònica expressant tot el meu suport a les famílies que han perdut uns éssers estimats en la catàstrofe que va colpejar el dimarts 29 d'octubre les terres valencianes. Avui, una setmana després, parlem de 217 víctimes i més de 850.000 persones afectades. Una crònica habitual seria difícil i inapropiada. Voldria aprofitar aquest moment per recordar les raons profundes que animen el projecte Binatural i, per tant, aquesta crònica. L'agricultura és un dels principals motors del canvi climàtic i això és un fet científicament provat. Seria fàcil culpar els agricultors, però aquesta postura seria injusta i mancaria de constructivitat. El problema, o més aviat els problemes, són molt més amplis i afecten tots els àmbits de la nostra societat. L'alimentació no és només una necessitat, és la base mateixa de la nostra supervivència. Tanmateix, sovint ens negligem la importància. L'agricultor, una professió essencial, mereix ser valorada, reconeguda per la seva noblesa i per l'acompliment que representa per aquells que decideixen embrassar-la. En lloc d'això, sovint, deixem que els agricultors porten una vida difícil, sense perspectives, privats de mitjans per continuar la seva feina tan respectable. Aquesta realitat és encara més evident ací, al País Valencià, on el món rural es manté viu. Però fins quan? Si continuem en aquesta direcció, aplicant les mateixes polítiques, tot un estil de vida desapareixerà. Perquè es tracta de fet de política en el sentit ampli. Una qüestió que ens afecta a tots. La política no és limitada als polítics, implica cadascun de nosaltres. El projecte Binatural és una iniciativa que va molt més enllà de la promoció del bi ecològic. Defensa una filosofia de vida respectuosa amb el passat, el present i, sobretot, el futur. Pretén promoure una agricultura conscient i responsable, una distribució local, però també posar en valor un model de producció que s'inscriu en un enfocament sostenible. Es tracta d'encoratjar pràctiques agrícoles que es respecten les nostres arrels, les vides humanes i el nostre planeta. Utilitzem tots els mitjans moderns a la nostra abast per dur a terme aquest projecte. No es tracta de renunciar a tots els avanços tècnics produïts per el geni humà, sinó de defensar la raó en lloc de la desmesura, la sobrietat en lloc de l'excès, la preservació en lloc del creixement suposadament infinit. Trobe que no hem après cap lliçó de les últimes crisis successives, ja siguen financeres o mediamentales. I quan parlem de nosaltres, de qui parler exactament? Es consulta a les poblacions sobre qüestions com la política econòmica o el canvi climàtic? Sobre la especulació immobiliària? Si cadascun de nosaltres fa la seva part, pot ser,
podrem evitar caure en un caos inévitable. Des de fa anys, experts, investigadors, filosofs ens alerten dels perills imminents. Davant els esdeveniments tragics que es multipliquen cada dia al nostre voltant, es hora de faire una pausa, de questionar-nos i de reflexionar junts sobre com evitar el pitjor. Cuideu-vos. Cuideu els vostres éssers estimats, el vostre barri, el vostre poble i la vostra comarca. És així on podeu tenir influència i obtenir un resultat concret i visible que us toca i us faça millors. Només el poble salvarà el poble. Salut i vi.